Vale. Aquest tema és un tema que vam composar com a homenatge a un company meu de feina que va morir als 45 anys víctima del càncer, una mort massa aviat, evidentment. I, bueno, eren companys de feina i un altre professor, i vaig dedicar un tema que parla una mica del nostre món de l'educació i tal, però sobretot vaig voler que ell quedés reflexat en aquesta lletra. Següent generació. Thank you.
gràcies. Dedicat al Ramon Nadal.